Potenciar, millorar i estandarditzar l'aprenentatge de l'anglès. Aquest és l'objectiu del Pla Integral de Plurilingüisme Educatiu. La dissenyadora ballesana Txell Mires ha estat reconeguda amb el Premi Nacional de la Generalitat de Catalunya a la millor col·lecció d'aquesta edició de la passarel·la 080 Barcelona Fashion. Vuit empreses de Sant Cugat participen des d'aquest dilluns al Mobile World Congress, la trobada més important del món del sector de la telefonia mòbil. El temut canvi climàtic ja s'ha fet notar. Uns dels animals que ho senten són les abelles, ja que la falta d'aigua impedeix que floreixin les flors, el que provoca falta de nèctar i, per tant, manca nutricional dels ruscos d'aquests insectes. Benvinguts de nou a la Setmana del Vallès Occidental. Potenciar, millorar i estandarditzar l'aprenentatge de l'anglès. Fa tres anys que el Centre Seleccions de Terrassa va decidir adherir-se al programa PIPE, el Pla Integral de Plurilingüisme Educatiu. Alumnes i professors estan satisfets amb l'experiència, però encara és d'hora per avaluar els resultats. Good morning. Good morning. Així és com comencen el dia els més menuts de l'Escola Salesians de Terrassa. Ho fan cantant i en anglès. Fa tres anys que el centre va decidir adherir-se al programa PIPE, el Pla Integral de Plurilingüisme Educatiu. Amb quin objectiu? potenciar, millorar i estandarditzar l'aprenentatge de l'anglès que en aquest col·legi tenia uns resultats massa lents. I llavors vàrem veure que aquest s'ajustava bastant a les nostres necessitats. Per què? Perquè comporta la un pla de formació bastant exhaustiu de tot el professorat, tant en capacitació en llengua anglesa com també en metodologia. També aquest programa incorpora la certificació del nivell d'anglès adquirit per tots els alumnes, cosa que dona un valor afegit també als alumnes que passen per l'escola, a part de la motivació que això provoca també per, per, pels alumnes. And after that, we are going to the playground. També busca, com molts altres programes, una immersió en, en la llengua anglesa, tant en les hores complementàries com en, en moltes àrees curriculars no necessàriament anglès, com pot ser psicomotricitat infantil, o pot ser el natural Science de primària, o pot ser la música, o pot ser altres assignatures que, que mica en mica anem implantant a tota l'escola. L'objectiu és que, que els alumnes, doncs, eh, quantes més hores estiguin en contacte amb l'anglès millor, buscant un, un equilibri. És a dir, que la política de l'escola tampoc no és fer eh, tot en anglès ni molt menys, sinó fer una immersió adequada perquè l'alumne doncs, vagi, vagi millorant el seu aprenentatge. Des de l'àrea d'educació física, des de la psicomotricitat, eh, és tot més informal. O sigui, diguem que no és una classe que ja està, és una classe ordinària, sinó que surten coses de, de, del dia a dia, de nos. Doncs, com, com se sube, profe, la cremallera? O, profe, que se n'han desatat els cordones. Llavors tu has de parlar en anglès, no? I al cap i a la fi és una manera també de que ells, a poc a poc, se n'adonin que d'una doncs, bueno, manera intuïtiva i natural van aprenent l'anglès. No? Jo el que tracto és que aprenguin l'anglès més enllà del present simple, el pas simple, no? que sigui una, una manera natural d'aprendre anglès. I bueno, doncs, costa, perquè al principi costa, a P3 o P4 comencen a plorar perquè no t'entenen i és difícil, però també has de tractar de, doncs, bueno, d'expressar molt amb el cos <coughs> perquè t'entenguin i, bueno, mica en mica, doncs, van aprenent. How are you today? Yes? Es comença a triar paraules molt bàsiques que t'assegures que els nens puguin, puguin entendre. Llavors, eh, sempre comparant amb el català a través d'imatges, coses molt, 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 molt bàsiques. Per exemple, jo treballo les qualitats del so amb música. Doncs llavors és tan fàcil com dir fort i fluix, o llarg i curt, o agut i greu, però dir-ho en anglès i repetir-ho molt i molt i molt, i comparar, i sempre a través d'imatges i tot molt, molt exemplificat. En general els nens eh, ho porten molt bé, accepten tot, eh, absorbeixen tot, perquè quan més petits ens estem adonant que quan més petits més fàcil és. La veritat és que als nens els agrada molt treballar les ciències en anglès i el que fa que els agradi més és que realment anem com reforçant els continguts que treballen a l'àrea de medi natural. M'agrada perquè així també aprenem més coses, però en anglès. M'agrada perquè així aprenem unes assignatures que les fèiem normal, en català, doncs ara les aprenem en anglès. M'agrada perquè fem coses divertides i aprenem més coses en anglès. Alumnes i professors estan satisfets amb l'experiència, però encara és d'hora per avaluar els resultats d'aquest programa que ofereix un contacte directe, natural i continu amb els idiomes. Han començat amb els més petits, però mica en mica la idea és estendre-ho a la resta de nivells d'aquest centre d'infantil primària i secundària amb 800 alumnes i una plantilla de 54 professors. La dissenyadora ballesana Txell Mires ha estat reconeguda amb el Premi Nacional de la Generalitat de Catalunya a la millor col·lecció d'aquesta edició de la passarel·la 080 Barcelona Fashion. La solemnitat i la sobrietat del vestuari d'ordres religiosos ha inspirat la col·lecció conventual, la nova proposta de la dissenyadora. La solemnitat i la sobrietat del vestuari d'ordre religioso sobre la passarel·la 080 Barcelona Fashion. Conventual, la proposta de la bellesana Txell Miras ha estat guardonada amb el Premi Nacional de la Generalitat de Catalunya a la millor col·lecció d'aquesta edició. És com un reconeixement a la feina que es fa, no? i això sempre s'agraeix. De totes formes, jo sempre dic que els premis també són molt subjectius, perquè no no deixem de parlar no no parlem de ciència ni de matemàtiques, parlem de de coses que va sobre gustos també, no? Subjectives. Crec que una mica es valora una mica el conjunt global, no? I ja dic, la posada en a la col·lecció, la música, els teixits de tot, suposo que la suma doncs, va convèncer el jurat. La inspiració li va arribar a la dissenyadora després d'exposar de una retrospectiva sobre la seva obra al Centre d'Art Contemporani de Berga, que és un antic convent. El cinema i l'experiència personal també van covar la idea fins a arribar al resultat final. Per què no descontextualitzar? No? Perquè em sembla una mica també que ens, ens sobta perquè està com descontextualitzat en, el, en els temps en els que vivim, no? perquè és un vestuari que ve de molts segles i que no ha canviat. Llavors vaig dir, per què no portar-ho en una passarel·la? No? El que passa és que, clar, és un tema um, complicat, perquè parlar de religió, jo no sóc creient, però, però no volia fer ni, ni provocar una ofensa, ni fer-ho com a crítica, ni, ni com a ni com d'enriure-me'n. En, Llavors m'ho vaig voler tractar d'una forma seriosa, és a dir, és la meva inspiració, però però com si fossin quadros quasi de Zurbarán, no? dels monjos de Zurbarán o de Velázquez, per això vaig utilitzar molt el blanc i negre, el contrast, la solemnitat, l'austeritat, tots aquests temes que m'interessaven de tot això. Aquesta llicenciada en belles arts va buscar una sortida professional en el món de la moda per a la seva creativitat. Col·labora amb Nil Barret i té la seva pròpia firma amb el seu marit. La venda directa al públic és la nova estratègia fa un any i mig va obrir juntament amb els dissenyadors Miriam Pons i Josep Abril una botiga a París i fa només unes setmanes es va posar en marxa NU02, una segona botiga al carrer València de Barcelona. Tot això sorgeix una mica arrel del rec, que és el, la venda de soc aquesta d'Igualada, on ens trobem els tres, on decidim ajuntar-nos els espais que ens donen ajuntar els tres per fer un espai més gran i veiem que funciona que la gent li agrada el producte, que la gent a les sals tres junts, que compartim moltes filosofies similars a l'hora de que som creadors d'aquí, produïm aquí, són col·leccions molt d'autor, petites produccions dins del que és el gran, el gran negoci de la moda, i que la gent això ho valora, i que nosaltres sumem, no som competència, o sigui, o sigui que que és una unió que suma. Miras té a Terrassa l'estudi on crea les seves col·leccions a Barcelona, Sabadell i Mataró es produeix. La gent que li agrada la meva roba que són clients que porten la meva roba o sigui persones que els agrada portar la meva roba, ho, ho saben diferenciar si sí, ho reconeixen perfectament. I també passa a vegades que... Clar, una cosa és la posada de macena en una desfilada i la gent es pensa que, ui, allò, però clar, això no és per cada dia, no t'ho pots posar. Després, lògicament, les peces te les combines com vols. S'ha d'entendre que la desfilada és una posada de macena per explicar un concepte i d'allà deriva tot, però després aquella jaqueta o, o aquells pantalons o tal són perfectament posables. Sí que el que veus és que vas fent a una clientela molt fidel, que ja esperen la propera col·lecció per, per anar comprant. La indústria de la moda es reinventa cada sis mesos. La col·lecció guardonada arribarà a les botigues a finals d'agost, però a la vegada la dissenyadora ja ha començat a cavilar una nova proposta per la desfilada d'estiu. Tinc diverses idees al cap, però... Però és el que jo dic també, a vegades un té idees, però després quan t'hi poses és quan li vas donant acabant de donar forma. I a vegades tens una idea i deriva en una altra. Ara ja sí que em té mateixits, Am, tema també ja de començar a organitzar quins models, per exemple, continuatius que m'han agradat, però que potser m'agradaria seguir reinterpretant, modificant, doncs, eh, faré per la nova col·lecció, colors, una mica això. Els seguidors i seguidores d'aquesta dissenyadora hauran d'esperar a la 18a edició de la 080 Barcelona Fashion per conèixer la proposta de Txell Mires per la primavera-estiu de l'any que ve. d'altres empreses de la comarca. Vuit empreses de Sant Cugat participen des d'aquest dilluns al Mobile World Congress, la trobada més important del món del sector de la telefonia mòbil. Bit, Shout, Tu, Pediatra Online, Moca, Epsilon Technologies, BitSwain i Reimagine Food i GFT es reuneixen al recinte de Gran Via de la Fira de Barcelona amb les principals companyies i professionals del sector per presentar les novetats i donar a conèixer els seus productes. 8 empreses de Sant Cugat participen des d'aquest dilluns al Mobile World Congress, la trobada més gran del món per a la indústria de la telefonia mòbil. La cita reuneix al recinte de Gran Via de Fira Barcelona les principals companyies i professionals del sector que presenten les novetats del Gremi i donen a conèixer els seus productes. L'empresa BIT repeteix el Mobile World Congress amb la presentació del BIT Mobile ID, una aplicació que permet identificar-se de manera segura i amb validesa jurídica a través d'internet, utilitzant la seguretat que garanteix el certificat digital. Un cas d'ús, per exemple, seria com pots entrar a la carpeta de ciutadà del teu ajuntament o com pots pagar els impostos. Si bé és cert que es pot fer per internet, aquest, aquesta clau d'entrada, que seria el certificat digital tradicional, doncs és difícil. Llavors el que, el que proposem és utilitzar en comptes d'un certificat, ens oblidem d'aquest nom i parlem d'una aplicació, que és el que oferim nosaltres. L'Ajuntament de Barcelona és una de les primeres administracions públiques en incorporar el Mobile ID. Ah. Shuttle debuta al Mobile amb la voluntat de convertir-se en una alternativa al transport privat de passatgers a través de la contractació d'un servei de minibús amb conductor professional. La proposta ofereix una aplicació mòbil amb la qual l'usuari que contracta el servei marca el punt d'origen i la destinació de la ruta que vol fer. Des de Shuttle es respon a la petició de forma immediata amb la ruta que se seguirà, la durada i la parada on es recull el passatger. L'objectiu número 1 de Shuttle és reduir el nombre de vehicles. Creiem que el model actual de de ciutats amb, amb el volum de vehicles que hi ha i d'accessos inclús a les ciutats no és sostenible. El cas dels serveis de transport que suplementen el transport públic són un model d'èxit a ciutats com Nova York. La consulta de pediatria virtual Topediatra Online participa per segona vegada al Congrés per presentar la novetat d'enguany, la videotrucada a través d'una aplicació mòbil amb les mesures de seguretat i encriptació que requereixen el tracte amb infants en l'àmbit de la salut. Un dels hàndicaps amb el que es troben els impulsors de la iniciativa és el canvi de costums dels usuaris. Tot el que sigui digitalització de la sanitat crec que ha de començar pels natius digitals, que són els papes d'ara que són persones sanes i que ells no necessiten medicina. Però sí que quan tinguin els seus pares més grans, si s'han acostumat a fer-ho servir, també ho faran servir per als avis seus i també ho faran servir quan ells siguin grans. L'objectiu del portal és la internacionalització, ja que el 65% dels seus usuaris provenen de l'Amèrica Llatina. La plataforma de màrqueting de proximitat per a aplicacions mòbils Moca visita per segona ocasió el Congrés. Es tracta d'una eina que apren del comportament dels telèfons mòbils, segmenta la informació i permet fer campanyes personalitzades i dirigides a l'audiència que té instal·lada al seu smartphone l'aplicació que la contracta. Per exemple, Si llega una persona de Japón al aeropuerto del Prat y eh, hay que enviarle información sobre el Mobile World Congress, se le puede enviar una notificación diciéndole en japonés o en el idioma que se prefiera que el Mobile World Congress comenzará en tantas horas y que puede utilizar ciertos servicios para mejorar su experiencia en el Mobile World Congress. Asimismo, durante su estancia en el Mobile, en la ciudad de Barcelona, podrá saber um, qué cosas interesantes hay: si hay zonas de turismo, si hay promociones de restaurantes, etcétera, etcétera. Moca va sortir al mercat al setembre del 2014 i té una cartera de més de 600 aplicacions connectades arreu del món. La companyia Epsilon Technologies s'estrena al mobile a Mícarus, una eina que permet analitzar el rendiment dels perfils socials de les empreses a l'entorn digital i a les xarxes socials i comparar-lo amb els de la competència. I el que permet és automatitzar tota aquesta recollida d'informació, l'organitza, la, la quantifica i la dimensiona. Això els hi permet tenir una visió clara del context on estan operant i on estan treballant i els hi permet veure la seva quota de mercat a través de les xarxes socials. Els analistes d'Epsilon Technologies agrupen la informació que els dona Icarus i n'extreuen conclusions amb les quals l'empresa pot començar a elaborar publicacions més eficients i optimitzar el seu pla de continguts. BitChain presentarà aquest dimecres al Congrés de Telefonia Mòbil l'aplicació ChipChap, un moneder digital que permet gestionar i interconnectar les plataformes bancàries tradicionals amb les monedes virtuals com el bitcoin. D'aquesta manera, l'eina permet comprar bitcoins i emmagatzemar-los. A més, entre d'altres aplicacions, facilita la conversió a euros i treure diners en efectiu dels caixers de la banca tradicional el centre Sant Coatenc Reimagine Food, el primer centre d'innovació centrat en l'alimentació i la tecnologia, presentarà a la convenció 5 start-ups del sector. Les propostes seleccionades utilitzen la tecnologia mòbil per evitar cues a les parades de menjar de concerts i esdeveniments, per aconseguir efectiu a petites botigues i per suggerir receptes i plats de forma totalment personalitzada. També es presenta una plataforma online d'anàlisi de dades per a la indústria alimentària i una aplicació que ofereix solucions intel·ligents al sector de les begudes. La companyia GFT també participarà al Congrés, on buscarà start-ups tecnològiques per col·laborar en projectes de transformació digital de la banca. Gairebé tres mesos de sequera amb el nivell de pluges per sota la mitjana fan que els rius s'assequin i els camps també. El temut canvi climàtic ja s'està fent notar. Un dels animals que ho senten són les abelles, ja que la falta d'aigua impedeix que floreixin les flors, el que provoca falta de nèctar, per tant, manca't nutricional dels ruscos d'aquests insectes. El canvi climàtic és evident. Les pluges són molt poc freqüents, ens trobem per sota de la mitja del que seria el normal. Gairebé tres mesos de sequera fan que els camps s'assequin. Aquest fet comporta riscos per la flora i per la fauna. Un dels insectes que pateix aquest canvi climàtic són les abelles. Hi ha diversos estudis que alerten que cada vegada queden menys abelles i altres animals polinitzadors prop de les flores. Aquest fet pot fer reduir la producció de fruita i llavors disminuir la població de plantes i i inclús alguna d'elles pot arribar a extingir-se. El canvi climàtic està afectant a la vida animal del nostre planeta. En aquests moments, eh, tot i que encara estem a temps d'esperar de, que hi hagi pluges de cara a la primavera, però efectivament si no plogués sí que, que ben aviat en un lloc com és aquest que normalment a finals de febrer, principis de març ja, ja començaria a estar florit. Eh, si no hi ha aigua, evidentment hi ha manca de flors, si no hi ha flors no hi ha nèctar ni pol·len, per tant manca nutricional als ruscos. Això què vol dir? Doncs que la, les abelles eh, no tindran eh, el suficient aliment per, per poder alimentar en elles com a la cria de les futures abelles. Això es tradueix en una manca de, de proteïnes i, i nèctar que pot ocasionar doncs, eh, augment de patògens, debilitat de les colònies i si no, si no es dona suport bé doncs, o alimentant o, o posant aigua amb abouadors com com pot ser aquest que tenim aquí, doncs eh, pot ser la, la mort d'aquestes abelles. I a les abelles no només està afectant aquesta sequera i falta d'aigua, també la vespa asiàtica n'està matant molts exemplars. Fa forces anys que, que va entrar en Europa, possiblement per algun vaixell de càrrega industrial, i a nosaltres ja, ja és el cinquè any aquest que que tenim presència d'aquest exemplar. Fins l'any passat era una mica anecdòtic, es veia algun rus, que els agents rurals venien i el retiraven, però ja a partir d'aquest estiu passat sí que hem notat realment el, el mal que fa. Eh, el que fa ella, quan té manca de proteïna, va va buscar abelles, el que fa és posar-se davant de la piquera, la piquera és l'entrada del rus, espera que alguna abella vingui cansada, carregada amb pol·len, i la, ca la cacen al vol i aquelles se l'emporten. I el que fan és aprofitar el, el seu tòrax i la part que té proteica l'abella. La, per una banda, no només és les abelles que s'emporta o pugui matar, sinó que el fet de la seva presència davant de, de la piquera fa que les abelles que estan dins tinguin por a sortir. Per tant, si no surten, no hi ha recol·lecció de pol·len i de nèctar i el que tenim és una manca clara d'aliment i d'aigua, sobretot. Ella és bàsica a l'aigua. Si no hi ha aigua, no, primer no beuen i no poden mantenir la, la temperatura de refrigeració dins del de, rus. Per tant, el que tenim al final són abelles que, per por, no surten a a fer recol·lecció ni de polen ni de nèctar i això es trobarà en una manca de, de mel. Els camps s'assequen, els arbres fruiters floreixen abans d'hora, molts rius de Catalunya estan deixant de portar aigua. La situació comença a ser preocupant. Sí, es nota perquè si hagués plogut, home, hauria anat bé. Avui tot és ben sec, perquè és tot ben sec, tot és ben sec. En Joan fa un gran esforç per mantenir els camps i donar al seu bestiar l'aigua que necessita, però està resultant una tasca difícil per a la subsistència de més de 200 ovelles, cabres, galls i gallines amb les que compta. Costa molt el que es planta, tu saps, un sac d'or i ja se'n va 40 i de tassetes, eh, no sé quant d'euros, i ja has de sembrar, ja has d'una. i ara que t'acabri no tens menjar, poc ni un cel del Déu sap aquí el que patim. Les previsions meteorològiques no són gaire esperançadores. Segons l'administració de l'atmosfera i els oceans dels Estats Units, s'esperen precipitacions per sota de l'habitual durant la primera meitat d'aquest 2016 a la península ibèrica. No només això, l'AEMET creu que la temperatura serà superior. Això vol dir que hi haurà una major demanda d'aigua i, per tant, la sequera serà més dura. Haurem d'esperar que el cel ens doni una treva i torni a caure a casa nostra perquè no només els humans depenem de l'aigua, sinó també els animals i les plantes ho pateixen. A més a més, tot això suposa que el risc d'incendis es dispara. I amb això nosaltres acabem. Tornarem la propera setmana. Aleshores, que vagi bé.